Olá, sou Mohamed, al cuiner del restaurant Lera, d'Arenys de Munt. I avui el plat que us farem és el magret d'ànec amb confit de cireres de roca. Els ingredients són un magret d'ànec, cireres de roca, oli d'oliva extra verge, mel, sal maldon, pebre, fulls de frigola, got de vi ranci, un got de vinagre de xerès i cebollino. Per començar aquest plat, primer farem uns talls al magret. El marcarem i posem sal, pebre, i posem a sobre el foc, que es cogui a la part del greix uns 3 minutets a foc lent fins que es quedi roset i després el girarem, que es cogui també, deixem un minut i ja està, i el guardem a part. I després, per confitar les cireres, posem en un altre sartén una mica d'oli i després frigola i posarem cireres. Deixem 30 segons i posem sal i mel. El deixem també uns 30 segons i posarem un got de vi ranci i deixarem un minut i mig perquè redueixi. Després, passat aquest temps, posarem al final vinagre de xerès i baixarem el foc i el deixem una estona de 10 a 15 minutets perquè redueixi tot i agafarà cocció i reposi. Ara agafem el magret i el tallarem a medallons. I el tornem a posar sobre la cassola. Mig minut cada costat. I emplatem el plat, el magret. Espero que us hagi agradat i que veniu a tastar-ho aquí a l'Era.